El concurs de curtmetratges sobre l'Àfrica que organitza Mans Unides ha lliurat avui els seus premis. S'hi han presentat prop de 500 obres repartides en dues categories, una de general i una altra per a escoles. Diverses escoles catalanes han estat guardonades, com el Col·legi John Talabot o l'Escola Arrels. Però l'objectiu més important, més enllà dels premis, era conscienciar els més joves. Llegar a la sociedad con el mensaje de solidaridad de que este mundo se puede transformar y acercar la realidad de los países que sufren. El jurat ha comptat amb la presència de reconeguts directors que han donat les claus per produir un bon curt. Que se ha atrevido, no repetir fórmulas comunes y vistas, sino intentar darle un poco la vuelta a la cabeza, que para eso no hace falta mucho dinero. Una llàgrima d'esperança ha estat el guanyador en l'àmbit espanyol, creat amb un propòsit ben clar. Trencar una mica els tòpics i conèixer Àfrica. S'ha de conèixer Àfrica i per conèixer-la s'ha de superar aquestes barreres. Els guanyadors han rebut premis com un viatge al Senegal o càmeres de vídeo. Doncs amb aquests premis ens acomiadem. Més notícies a lamalla.cat i a Com Ràdio. Els deixem amb la informació del temps, pendents d'aquests ruixats al litoral. Que passin molt bona nit. Adéu-siau.